Molt bé, doncs començarem aquesta roda de premsa amb una valoració de la jornada de vaga i de la manifestació del dia d'ahir. Des de Solidaritat volem deixar molt clar que amb un marc laboral propi, amb un marc laboral català, aquesta vaga no hagués fet falta, aquesta manifestació no hagués fet falta. Per altra banda, valorem que dins del discurs sindical, dins del discurs dels sindicats, apreciem que en els últims temps ha començat a treure cap un element clau per entendre la realitat laboral i industrial, empresarial del nostre país, que és el tema de l'espoli fiscal. Ja va sent hora que els sindicats inclogui dins del seu discurs i que entenguin que forma part clau per entendre la situació, el tema de l'espoli fiscal. I avui voldríem parlar d'un aspecte clau. El debat de les persones també és important i pensem que davant, sobretot en un temps de crisi, valorar quines persones són nomenades per segons quins càrrecs, pensem que és clau. I aleshores fem una valoració molt negativa del fet que en el Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, el CATS, un empresari del perfil que després el company Santi Vilanova d'Alternativa Verda aclarirà, una persona del perfil del senyor Ferran, de l'empresari Ferran Rodés i Vilà, hagi estat l'escollit. Pensem que això és negatiu i pensem que l'origen que va tenir aquest organisme, el Consell, que té el seu origen cap al final de l'època d'en Pujol, concretament l'any 97, quan va derivar doncs, el grup Consell Demà, presidit per en Pere Duran Farell, va derivar cap a la creació del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible. Pensem que els orígens d'aquest organisme preveien el tractament de la sostenibilitat industrial, la sostenibilitat econòmica, la sostenibilitat ecològica com a pilars bàsics. Però pensem que a hores d'ara, any 2012, els objectius que tenia aquest Consell ara s'han pervertit i que s'ha convertit doncs, en un lobby de les grans empreses. Pensem que la Generalitat, en un temps d'austeritat, no ha d'estar donant suport a aquest tipus d'organismes, sobretot si formen part de la pròpia administració. I, per tant, nosaltres pensem que seria més favorable, més interessant pel país suprimir organismes d'aquest estil que no pas tenir-les presidides doncs, pel tipus de persones que previsiblement en formaran part amb l'ideari que previsiblement doncs, serà el que els guiarà. Sobretot si tenim en compte que és dirigit aquest Consell per en senyor Ferran Rodés. Demanaria al Santi Vilanova que abundés en els arguments que tenim des de Solidaritat per desaconsellar aquest nomenament, per oposar-nos en aquest nomenament i per posicionar-nos sobre el que ha de ser la democràtica i raonable funció del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible. Moltes gràcies. Bé, entenem que aquest nomenament trenca amb el caràcter científic, acadèmic i transversal del Consell Assessor i converteix aquest organisme en un instrument al servei d'un sector empresarial disposat a apropiar-se de l'economia verda i de fer que el ritme de la seva implantació no perjudiqui els lobbies del gas, de l'energia nuclear i del petroli. El senyor Rodés ha sigut vicepresident del poderós grup Abas, de màrqueting, comunicació i publicitat, és conseller d'Acciona i és fundador del diari Ara i president del seu consell editorial. El nou president del CATS està vinculat al Consell Mundial d'Empreses pel Desenvolupament Sostenible, creat el 1995 per Stefan Schmidheiny,
que va unificar un primer consell creat abans de la cimera de Rio, l'any 91, amb el Consell Mundial d'Indústries pel Medi Ambient. Us hem d'informar que Smiheini, el que sol referir-se al senyor Rodés com a exemple d'empresari impulsor de l'economia verda, va ser condemnat el passat 13 de febrer a 16 anys de presó per un tribunal italià de primera instància per la contaminació d'amiant que havia provocat les fàbriques del seu grup Eternit als municipis de Casale Monferrato, d'Alessandria, Cabagnolo, Torí, Rubiera, Reggio Emilia i Bagnoli, Nàpols, i que causà la mort de 2.191 persones entre treballadors i habitants d'aquests municipis i que ha deixat greument malalts per asbesto a 605 persones. Smiheini és propietari de les societats mineres que provoquen destrosses ecològiques a Sud-àfrica i Brasil i negocis de la soja transgènica. El World Business Council el financia nombrosos grups d'empreses multinacionals, entre elles Acciona i Grup Abas, el que està vinculat al senyor Rodés, i empreses elèctriques nuclears com Areva, E.ON, EDF, Echelon i General Electric. Els darrers documents d'aquest lobby empresarial sobre l'energia nuclear insisteixen a definir l'energia nuclear com la més acceptada pel públic per lluitar contra el canvi climàtic i la més competitiva. Entenem, doncs, que el senyor Rodés no és la persona adient per ocupar aquest càrrec, a més que es manifesta ell, com ho va fer-ho en el fòrum de Palma de Mallorca de la Caixa el 17 d'octubre del 2011, que es pot veure íntegre per internet, va proposar que el desenvolupament sostenible i les seves formes de vida i consum que surtin ara de la crisi han de ser liderats per les grans empreses i les seves marques. I va afegir que el discurs de sostenibilitat, monopolitzat segons ell per l'esquerra radical, ha de ser recuperat pels sectors econòmics que lideren l'economia verda i el màrqueting ecològic. Per tot el dit, entenem que aquest nomenament, com dic, per part del govern, obeeix a una claudicació del govern de Convergència i Unió i a una manera de definir el full de ruta del sobiranisme al servei dels grans lobbies industrials i energètics espanyols i internacionals. Una visió estratègica de la gestió i de la governabilitat ambiental com la que proposa el senyor Rodés no hauria de ser acceptada per presidir un consell assessor d'aquestes característiques. Doncs existeixen ja altres mecanismes per fer aquest lobby, com el Business Council mateix, o les cambres de comerç, o el Club de Roma. Demanem doncs al govern que ens expliqui les raons d'aquest nomenament, el pressupost que es destinarà i la tasca que se li encomanarà. La nostra coalició considera que si es manté el nomenament del senyor Rodés i de les previsibles personalitats que formaran part d'aquest Consell, estarem davant d'un organisme inoperant, inútil i una tapadora ambientalista d'un govern que defensa la nuclearització de Catalunya i que vol portar a la cimera de Rio més 20, el proper mes de juny, una proposta de suport a l'economia verda sense abans concertar-la socialment. Si vols dir això de la inutilitat, la dissolució. La dissolució, sí, això. Sí, bueno, coincidint amb l'apreciació que des d'Alternativa Verda fa, pensem des de Solidaritat que la finalitat que té el Consell o que tenia des del seu origen ha estat pervertit, ha estat manipulat en el sentit d'interpretar la sostenibilitat des del punt de vista dels grans lobbies i dels interessos que no obeeixen els interessos del poble de Catalunya. El millor en aquests temps d'austeritat seria la suspensió d'aquest Consell, que pensem que molt poc servei pot fer en el país si es porta endavant de la manera que a totes llums ens sembla que està plantejada des del govern de CiU en aquests moments. Hi ha alguna pregunta? Doncs bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. Gràcies.